Eh, en definitiva, eh, nosaltres mantenim una oposició eh, frontal, total i absoluta al plantejament del govern respecte a aquesta proposta de reducció de, de jornada. I els arguments són aquests. Primer, eh, no procede que via eh, eh, política legislativa Eh, ens facin eh, aquesta, aquesta proposta i que, i que la, la tirin eh, endavant i en segon terme ja s'està fent via negociació col·lectiva que és on, on, on toca. I per tant creiem que eh, s'ha fet un, un gran esforç d'intentar assolir aquest, aquest equilibri entre entre eh, la continuïtat d'aquells treballadors que volen continuar, la necessitat de les empreses que, que, que volen que aquells treballadors continuïn i la possibilitat de que eh, s'estigessin els contractes quan, quan, quan es caguin. Per tant, eh, s'ha fet també una modificació d'una transitorietat eh, que jo crec que és, que és bastant equilibrada i bastant correcta i, i per això eh, aquest dematí el comitè executiu de la COE eh, ha assumit eh, aquest acord eh, respecte a totes aquestes matèries de seguretat social que estaven previstes de, de, de i d'assolir amb, el, amb els diferents ministeris eh, competents. Veure, respecte al tema de reducció de jornada, Eh, nosaltres és que no, no, no estem compel·lits per, per un acord. Això deriva d'un acord eh, d'investidura entre PSOE i Sumar, dos partits polítics que van arribar a aquest acord, que a més a més eh, diguem-ne que hi ha hagut eh, un menyspreu en tota la negociació eh, eh, bilateral, que se suposava que seria bilateral, però que al final el Ministeri de Treball ha participat permanentment sense acceptar les mínimes propostes flexibilitzadores o compensatòries que exigíem per davant d'una reforma tan substancial. Però en qualsevol cas, el, el, el punt més rellevant és que es tracta d'un tema conceptual. La jornada i el temps de treball s'ha de tractar via negociació col·lectiva i via diàleg social bipartit. Negociació col·lectiva i diàleg social bipartit. Així està establert des de la Constitució espanyola a qualsevol normativa eh, concordant. Per tant, eh, ens estan posant a sobre de la taula una proposta eh, que, eh, bueno, que, que, que està eh, absolutament fora, fora de lloc i fora de, de tota aquesta eh, normativa. En conclusión, ¿no? pues parece que, aunque ha habido algunas mejoras en el mercado laboral catalán, la disminución del desempleo y un cierto aumento en la afiliación de la seguridad social, sí que es verdad que se nos plantean ciertos desafíos como lo que es la desaceleración de la creación de empleo eh, y un poco la, la corta duración ¿no? de los contratos indefinidos.